De processos constituents n'hi ha de moltes menes. Al 78 ja en vam viure un. La Constitució espanyola, que va ser negociada en despatxos i amb la remor de sabres de fons, consagrava la monarquia i blindava el capitalisme, tallava el camí a la participació i l'empoderament popular i impedia l'exercici de l'autodeterminació i la construcció nacional dels països catalans. I per això vam dir no. I ara, que aquell règim trontolla, el poble dels països catalans no ens tornaran a enredar amb una nova reforma d'Espanya. Volem un procés constituent propi, engegat per la ruptura independentista. Una ruptura que deixi enrere l'herència franquista i que acabi amb les restes del feixisme. Un procés des de baix, esclatant, desbordant, amb institucions democràtiques i transparents que controlin els poderosos. Un procés constituent que lluiti contra la concentració de poder econòmic, que reparteixi el treball i la riquesa, que elimini les desigualtats i la pobresa i que garanteixi l'accés als drets socials com la sanitat, l'educació i l'habitatge. Un procés arrelat als pobles i comarques, que defensi el territori i que no converteixi els recursos naturals en mercaderies. Que posi fi a les desigualtats i imposicions del sistema patriarcal. I que serveixi per estrènyer llaços entre els països catalans. La Constitució espanyola tan sols l'ha votat un 15% de la població actual. Ara tenim l'oportunitat de fer una república per a tothom. I a Catalunya i als països catalans ja existeix el motor d'aquest canvi. Són els moviments populars per la independència i pel dret a decidir. No esperem més, ni un pas enrere.